Aquest és un conte que s'aparta de la lògica. Un somni somiat per on explorem què és el que ens queda d'humans. Si som natura o una cosa a la contra de tot això. Si encara tenim alguna cosa a veure amb aquest món. Què és el que encara resta d'humanitat en nosaltres? Què és el que ens sosté en aquest món? Éter Brota té una estructura de viatge, el viatge de l'heroi, una estructura d'anada i tornada on s'adquireix coneixement, la recerca d'un refugi on retirar-se i amagar-s'hi, un espai idíl·lic envoltat d'una naturalesa idíl·lica. Però cal acceptar que no hi ha res a fer. Qualsevol lloc és una ficció. No hi ha llocs més enllà. L'única possibilitat de quedar satisfets és construir una altra ficció, una de nova, construir un refugi propi com la promesa d'un nou començament.